frisador de pestañas. Rímel. Polvos. Colorete. Parfum. ¿Pero por qué? ¿Por qué nos cuesta tanto gustarnos? Mira. Éramos feas. ¿A cuál de las dos ganaba? Ganaba la fea más fea y la que más verrugas tenía. Pero què dices? Però és que les brujas evolucionamos. Són fragments de l'obra que han fet les dones del taller mirar-se al mirall a través del teatre. 21 dones de Viladecans que mai abans havien trepitjat un escenari i que han traslladat els textos, les seves inquietuds i reflexions, guiades per l'actriu Maria Donoso. Mira, tengo un capricho. Quiero tener un hijo. ¿Crees que tienes derecho a decidirlo todo solo porque sea tu cuerpo? Eres una egoísta. No piensas en la revista. Amb grans dosis de realitat, però sense que hi hagi faltat el ritme i el bon humor, aquestes actrius per un dia s'han enfrontat al públic. Si estamos en este mundillo es porque somos putas, simples modelos. Okay. O esposas de... Mona Lisa, no te alteres. La hemos vivido con mucha ilusión y muchísimos nervios porque era nuestra primera vez. Y entonces pues eso, pero ha sido una experiencia muy bonita. Nos ha encantado la experiencia, ha sido dura, porque ponerte delante de un público es muy duro, pero bueno, al final ha salido muy bien, ¿verdad, chicas? Sí. Estamos encantadísimas. Ha sigut una experiència molt maca, hem conegut a molta gent, moltes companyes, dones que no ens havien conegut mai, ens hem fet molt bones amigues, hem conegut una actriu que és molt bona, i potser alguna vegada la veurem actuant en algun lloc i ens en recordarem tots d'aquest dia d'avui. Prèviament s'ha llegit el manifest amb motiu del Dia Internacional de les Dones, una jornada per recordar que encara queda molta feina per eliminar les desigualtats entre homes i dones. Ara vivim en una falsa igualtat, no? És com que hi ha un discurs que fa creure, no?, que hem ja arribat a una igualtat, que no hi ha diferències, i això no és cert. Hi ha moltes diferències en l'àmbit laboral, l'àmbit econòmic, bueno, l'àmbit social. És evident que encara hi ha moltes desigualtats. Precisament aquests dies sortia un estudi amb el cas de les directives de grans companyies que cobraven un 20% més salari. Estem parlant de persones amb molta preparació, molta capacitat, és a dir, que fins i tot amb els nivells més alts i aquesta discriminació. I per tant jo crec que encara és un motiu de lluita i per això també es manté aquest to reivindicatiu. La representació del taller de teatre és només una de les activitats que s'han programat a Viladecans per commemorar el 8 de març.